¿De qué vamos? ¿De princesas Disney? Claro. Va, está Yasmín, que la ha dejado Jafar y le va mal en la vida. Está Blancanieves, que está buscando los enanitos. Yo ya sabes quién soy. Está Nemo, que es una princesa Disney nueva. Y Fiona de Rec. De leopardos, que és el disfraç que un amic que hem trobat. Un total de 2.500 corredors disfressats han participat a la PAF Epic Run, la carrera d'obstacles de 8 quilòmetres amb sortida i arribada al castell de Montjuïc. Els corredors han pogut sortejar muntanyes de pneumàtics, laberints de cordes, tancs d'aigua, murs de bales de palla i basses de fang. L'objectiu, de fet, era passar-s'ho bé. Bé, la cursa és molt divertida. Veus molta gent disfressada de qualsevol cosa, no hi ha disfressa que no trobis. I la veritat que és per repetir l'any que ve, és el primer any que venim i ens hem passat de conya. Tenim un crit de guerra, eh? Sí, tenim un crit de guerra. Home, són proves d'una mica de bojos, però a nosaltres ja ens va. A cada un li falta un tornillo, per tant. Però la que més ens ha agradat, la del fang, sens dubte. Bueno, a part del desfriador, el gotero i les quatre injeccions que portem a l'esquena, per l'altre ho hem fet de puta mare, això sí, eh? Això ho hem fet molt bé. No, no estem molt preparats, però bueno, és divertit, festiu i... Clar, passa-s'ho bé. Exacte. En total, els corredors han hagut de superar 17 proves, tot i que aquest any ho han pogut fer a un ritme més tranquil, perquè en aquesta edició no hi havia cronometratge.